I Stork que... Ha estat una de les apostes més intel·ligents del Tudor, Sí, evites que hagi de fer feina fins a rampa, en Hirschi pot estar a l'espera, veu els rivals si van bé o no van bé, i quan li deixin... Això t'anava a dir, alerta, Sí, no, per allà ha sortit Bardiani per darrere, que era l'equip que havia de votar primer, perquè són tres, i els altres, els que van tots sols, tampoc poden esperar més, però ningú vol ser el primer, no?, en votar del grup. Ella sí que ha badat un poc en Hirschi, perquè sí que hauria d'haver sortit. Sap que és l'altre equip amb més representació i ara sí que no pots deixar un Bardiani que se jugui un final amb un company que ha fet feina durant tota l'etapa. És jugar-te-la molt i jo crec que sí que hauria d'haver sortit allà, però bé, ara veurem si el Bardiani és capaç de tancar. Va fort, Stork, que és bastant difícil perquè queda 1,5 quilòmetres bastant favorable ja fins a Sauber, no té pinta que pugui tancar. I si l'aposta del Tudor era sabent que Stork va tan fort i tothom està pendent de Hirschi perquè està clar que és el gran nom, anem a provar amb Stork primer, a veure si se'n va tot sol i se'n va perquè ja queda 1 quilòmetre, queda molt poc. És vera que el tram final sabem que és molt dur, però ha obert terreny amb el Bardiani perseguidor, Marcel Lusi, i ara l'han d'agafar. Sí, no, perquè hem vist que sí que és vera que en Hirschi ha votat en el primer Bardiani, però allà ha votat un altre i potser tampoc anava tan fi. Però el que me resulta curiós és que en cap dels altres ciclistes s'ha mogut, o almenys no ho estem veient. No s'ha veu ningú darrere. Jo crec que ho té. Ara ja baixa, arriba a Sauber i li faltarà el final i segur que ara va amb benzina extra veient que se'n pot dur la victòria. Seria la seva primera victòria professional per en Fabian Stork, així que el Tudor ha jugat molt bé les seves cartes. Sí. 750 metres queden per la línia de meta, aquesta espectacular arribada. Ara veurem com de dura és aquest tram final. Ens marquen ara la distància de 6 segons i aquí ja deu estar a punt de començar aquesta costa final. Sí, i veiem com ara una miqueta, després gira a la dreta, gira a l'esquerra i ho té a seva 100%. Sí, està molt en fora. Ara veurem si qualcú pot arrencar des de baix i agafar ara el Bardiani per a la victòria. Mira com puja Florian Stork, el ciclista alemany de 27 anys, incorporació l'any passat del Tudor i que aconseguirà la seva primera victòria professional si manté aquest ritme. Aquí sabeu que és una pujada dura, és dura, però clar, és curta, no dona temps a... Mira. Dura, perillosa, has d'entrar ben col·locat, però un moviment molt intel·ligent per part de Tudor d'enviar per davant en Stork. Florian Stork, el ciclista alemany de 27 anys del Tudor, l'equip de Hirschi, que era el que tots pensaven que es podria jugar la victòria d'etapa i no. Ha estat aquest alemany de 27 anys qui ha atacat a falta de 2 quilòmetres, ja celebra la victòria. Florian Tudor guanya el trofeu Serra de Tramuntana 2025. Bravo per aquest ciclista alemany que ha sorprès a tots. Pareixia que arribava ja per fer feina per Hirschi i no, ell ha estat el més fort en aquest tram final, aquesta demolidora costa de Segur i es fa la victòria. Segon classificat Marcel Lusi del Bardini i tercer serà el noruec Hoelgaard. Barrenechea ha acabat quart. Veiem De La Calle arribar en el final d'aquest grup. Difícil, però molt bé també. L'etapa que ha fet De La Calle, molt de reconeixement, també molt del Bardini, que també és un equip continental i que ha arribat aquí en 3 homes. Marcel Lusi ha fet finalment segon, però sobretot avui, si hi ha un home a destacar, és Florian Stork, l'alemany del Tudor, que s'ha fet amb aquesta victòria amb el trofeu Serra de Tramuntana brillant.